But I told you my name was Petra. Estem aquí amb de segon cop al Tam Tam i aquí tenim el cantant Lexus. Sí senyor, jo crec que en Guillem, al segon programa del Tam Tam, em sembla que de moment té més punts que en Joan. Senyores i senyors, molt bona tarda, Catalunya, benvinguts al Tam Tam i avui en el segon programa tenim uns invitats, bé, un invitat, un dels components d'un grup de luxe, que són els Lexus. Un aplaudiment per ells. En Joan! Què passa? A veure, què passa, Joan? A Catalunya i Andorra. I, clar, és veritat. Un altre aplaudiment perquè, clar, mig grup és Andorra. Sí, un aplaudiment per Andorra. Un aplaudiment per Andorra. Però ara m'ho estava preguntant jo, Guillem, on és Andorra? En un lloc solitari dalt d'una muntanya. Vés a saber on és, no? Però es veu que està a prop de Catalunya, eh? Doncs jo hi vaig anar. I parla en català també, es veu, eh? Qui vas fer a Andorra, tu? En català. Mira, a vegades anem. Molt bé, doncs avui tenim els Lexus, o almenys un dels components, no el més important, perquè tots són importants, però tenim el cantant, eh? Que tothom, quan he comentat a la gent que avui portàvem els Lexus, i he dit que venia el Carles, que és el cantant, tothom, ai, quina veu més maca que té aquest noi, eh? Ah, sí? Sí. T'han dit això? Les noies també t'ho diuen pel carrer? I els nois o...? No, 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 perquè quan vaig pel carrer veia el meu rotllo i intento que la gent no... Tampoc som tan coneguts que jo aquest parin pel carrer, eh? Algun cop pot passar, però no, no, faig la meva vida. Això del fenomen fan, que passava abans, ara ja no es porta tant, eh, això? No ho sé, nosaltres sempre amb el grup hem intentat que la paraula fan no sortís massa, perquè creiem que ningú ha de ser fanàtic de ningú, i per exemple, nosaltres sí que tenim un club de seguidors, i ja es diuen seguidors i no fans, perquè nosaltres sí que vam recomanar només que aquest mot, que no ens agradava molt, el tinguessin en compte. I és molt gran, el club de seguidors. Per exemple, al Facebook tenim més de 1.100 persones i hi ha gent apuntada. És gratis, no? Suposo? Sí. No, no, però és que hi ha gent apuntada que ha pagat una petita quota per ser del club seguidors i tenim centenars de persones. Per tant, escolta, vol dir que la salut del grup és molt bona. Però no voleu tentes d'acampada ni res d'això, no? Ni que es perdin els nervis allà davant del senyor. No, el que no es perdin els nervis, a part, nosaltres som molt de poble, eh? Vull dir que no. Molt natural. Bastant, crec jo, molt accessibles, clar, sí, sí. I tu ets de Lleida, eh? Soc de Tàrrega, sí. De Tàrrega. Què té aquesta zona que surt amb Bojan, amb Puyol, el cantant de Lexus? Home, hi surt el Capdevila, que és el futbolista del Vila-real, que jo anava a classe amb ell. No només anava a classe, sinó que m'assentava pupitre en pupitre i jo... I potser tenia una retirada i tot, no? No, no som germans, eh? Bueno, que ma mare digui alguna cosa, les nostres mares, la del Capdevila i jo, però ara... Faríem aquí una exclusiva que no cal fer-la. Ara ho faríem la pel·li tot, eh? Ah, bueno, la primera, sí. Doncs el Carles, que té una veu preciosa, després l'escoltareu cantant aquí, a capel·la, eh? Com Déu mare. A capel·la de cantar. Home, a no ser que l'Aina, que avui ha portat la guitarra elèctrica, faci una mica d'acompanyament, eh? Però també el podreu veure en el videoclip que després posarem, eh? I aquí també el... Aquí només el podeu veure, el podeu escoltar. Doncs ja teniu tota l'artilleria preparada, vosaltres, mini reporters? Sí. Doncs va, comença, avui comença... L'Aina, primera pregunta. Vale, no t'han dit mai que t'assembles en el Ross de Friends? Que dolenta ets. Aina, m'ho diuen sempre. Sabeu què em diuen? Un dia un periodista em volia dir, que era, em volia fer un titular, un periodista, diu, quin tal, l'Àlex Ubago català. Perquè també em diuen que m'assembla una mica l'Àlex Ubago i sobretot el Ross de Friends. Però això del Ross de Friends m'ha servit molt per lligar. Perquè quan vas a una discoteca, vas a un lloc així, els meus amics ja diuen, mira, el Ross de Friends. I llavors les noies es queden així i ja crides l'atenció, no? I diuen, hòstia, el Ross de Friends. Però no, no, bueno, m'assembla tant, m'assembla. Home, ara mira, estic al·lucinant perquè crec que sí, m'assembla molt. Sí, sí, jo crec que sí. Escolta, sabeu què? Aquest noi aquí no el veieu, bueno, aquest home ja, però aquest noi, amb 6 anys ja tocava el violí, què us sembla? Com va ser això? T'hi va apuntar, els pares et van obligar? Allò que tots els pares volen que toquis el piano o el violí, no? O va sortir de tu? Va ser el contrari, que, per exemple, molt música m'agradava a mi, però els meus pares, perquè de petit, com que em veien molt apalancat que em passava el dia a l'ordenador, en aquella època no hi havia ni Wiz ni aquestes coses, hi havia un ordenador que es deia Spectrum. Amb el caset, eh? Amb el caset, que veia ui, ui, ui. Però jo que era tan antic, jo em passava tot el dia a l'ordenador i tocant el violí. I els meus pares, com que no em volien veure tot el dia a casa, volien que fes esport, i em van apuntar a taekwondo. O sigui, va ser al revés, no? Que jo era un tio que no sortia molt i tal, i volíem fer sortir.
Al contrari. Home, t'han anat bé aquests estudis de ben petit, no? Per tenir un grup de música i... Sí, sí, sí. De fet, jo sempre que faig una entrevista sempre dic que no sóc músic, perquè tampoc tinc tants estudis de música, que no sóc cantant, perquè no sé si sé cantar o no, i com que tampoc he fet moltes classes, sí. Tal, sinó que el que intento jo amb el grup de música és comunicar. I, per tant, jo penso que sóc un comunicador, no? Que em comunico com? Doncs amb les cançons, cantant, explicant una història a la gent que la vol escoltar. I no només és comunicador, perquè aquest noi, a part de tenir un grup que triomfa allà on van, a Catalunya, Andorra, i s'hi passen les fronteres també, sí. No només això, sinó que és periodista, tu. Què us sembla? Oita. Com vosaltres amb gran, eh? Us sembla igual, no? Sí. Ah, però és curiós, no?, que sigui periodista, cantant... Sí. Vosaltres us agradaria tenir totes aquestes feines o només cantar? Menys treballar millor, cap. No, tu, Maria? Sí, sí. Molt bé, va. Joan, et toca. Següent pregunta. Vinga, Joan. No s'emprenyen els altres companys perquè facis tu les entrevistes sol? No, no, al contrari. S'alegren. Jo crec que s'alegren perquè et diuen... Fer una entrevista... Jo sempre he dit una cosa, que tots els grups de música que podem estar, per exemple, avui aquí, hem de sentir-nos molt afortunats perquè el temps amb un mitjà de comunicació és molt limitat, no? Sonar per ràdio i a tot Catalunya és... molt limitat, no poden sonar tots els grups perquè no hi ha prou temps i les entrevistes igual. Per tant, sempre he dit que els grups que estem anant als mitjans de comunicació som uns privilegiats i dos, als ser uns privilegiats tenim una responsabilitat d'intentar fer-ho cada dia millor o el que diem creure'ns-ho de veritat, no? Per tant, això per una banda. Per l'altra, anar a molts llocs, estàs tot el dia amunt i avall, això també treu part de la teva vida privada. I les nòvies, quan en tenim, es queixen molt. Carles, on vas avui? No, avui vaig a Vic, o avui vaig a Girona, o avui em toca anar a l'Ametlla de Mar, no? I això sí que és bonic, però a vegades també vols tenir temps lliure que et limita. Però llavors, això és futur, no?, de tenir xicotes, si tens un grup de música que triomfa o no? Sempre he dit que si et segueix, guai, i si no, us podem arribar a cansar, perquè els grups de música, com a mínim naltres, no vivim, jo no vic de Lexus, tots tenim la nostra feina, jo vic del món del periodisme, no?, del món de la comunicació. Això vol dir que si a les hores de feina li sumes les hores que comporta tenir un grup que realment té força activitat, i et dic, quan no estem de promoció estem preparant un disc, i quan no estem de concert, fa que la teva vida privada o el teu temps d'oci cada cop sigui menor, no? No et queda temps, perquè te'n vas a dormir. Si no, gairebé ja no dormim. I això vol dir que, clar, no et veuen tant els amics ni les amigues, i si tens mai parella, doncs també li costa molt, però bé, és el que hi ha. Jo la música, per mi la música és la meva nòvia. Jo no la penso deixar mai. I més et dona peles i tot, que de vegades la nòvia te'n treu. En aquest cas, algun caler, no? No et pensis. Nosaltres, per exemple, amb aquest últim disc, La vida perfecta, hem fet una aposta molt forta, perquè és un disc autoproduït, o sigui, que ens han pagat nosaltres. Que hem volgut fer un disc, entre cometes, de luxe, que segurament no ens el podrem tornar a permetre, perquè hem anat a gravar en un lloc molt important que hi ha a Girona, que es diu Avinyonet de Puigventós, però evidentment... Com? Avinyonet de Puigventós, Musicland. A veure, repeteixo el poble? Allà? Sí. Quin poble dic, Guillem? Hem d'estar temps, eh? Girona. Girona, eh? Bueno, Girona. És un poble que està al costat de Figueres. Nens, que hem de fer geografia catalana, que Catalunya ens l'han de conèixer. Ah, no. Quin és el paisatge favorit de Catalunya? Quina imatge? La Costa Brava. Molt bé. Sí, senyor. Ella veuen. El col·le no sé si van. Ella veuen. Sí, sí. Molt bé, doncs, us recordem que ell és el Carles, cantant de Lexus, que acaben de treure aquest disc, que es diu La vida perfecta. Sí. I quina ha de ser La vida perfecta? No ho sé, jo el que diem amb el disc és que cadascú es construeix la vida perfecta. I el que venim a dir és que en aquest disc no hi ha la fórmula de la felicitat, perquè creiem que no existeix. Em seguiu, no? Sí. Vale, vale, excusa que aquí t'han dit... Estan al·lucinant, eh? Jo no, parles no. Tots així amb la boca oberta. Nosaltres diem que la vida perfecta segurament no existeix, però és que tots volem ser feliços. Sí, sí. Segurament busquem i com som feliços. Quan et fas una mica més gran, i sense voler ara quina de gent que ja ho sap tot, però quan et fas una mica més gran, te n'adones que la felicitat segurament no la dona la bicicleta nova, ni la Wii, ni tal, sinó que la dona en aquells petits moments d'estar amb els amics, d'aquell cafè, vosaltres encara no en preneu, però si en preneu un dia aquí, saps, aquell cafetó o aquí Colacau, no? Què fas amb un amic, de l'hora del pati, de quan estudies i t'esforces i després aproves i la profe et fica un 10, altres que creieu 10 o 8 o 7 o... Mira, continuem l'entrevista. Però bé, seran periodistes, vull dir... Sí, sí, sí. Els que hem anat a la facultat no estan complicats. Van aprovant ells, eh? Molt bé, no traiem el tema de notes. Per cert, va, Guillem, et toca, que et veig callat. Som-hi, no? Us heu copiat el nom d'un cotxe. Mare, vaja, vaja. Xocolà.
Això, per cert, ara que tinc Guillem diu això, mai us han dit res, els Alexos, per fer una cançó... Sí, no ho diguis molt, si ens haurem de canviar. Que encara hem jutjat i tot. Clar, a veure si ens haurem de canviar el nou. No, tot va vindre de... Un dia tindríem un concert, fa molts anys, d'això, i no teníem nom. I ens havíem de ficar nom. I llavors vam agafar tot un grup, com ara l'altres, un grup d'amics, ens vam sentar en una taula i vam començar a dir noms. I en aquell moment, un va dir el nom d'Alexos, ens va agradar el nom d'Alexos, però al cap d'un any o dos, quan el grup ja tenia nom, es va fer conèixer una marca de cotxes que és Alexos. Però el que fèiem, ens el canviàvem. No, perquè ho havia tret vosaltres primer. Ja, però pensa que el cotxe té molt més poder. Hi ha molta pela, eh? Hi ha molt poder. Hi ha molta pela i amb el cotxe. Per tant, convivim, nosaltres tenim un apòstrof abans de la S, és l'Exo apòstrof S, per diferenciar una mica, i això ens fa una mica de lío, perquè quan, per exemple, el nom és l'Exo apòstrof S, però si vas a internet, és l'Exos tot junt, però no hi poden haver apòstrof als dominis, ho saps? Si al Google poses Lexus tot seguit, et surt la marca de cotxes. Sí, i Lexus, amb apòstrof, sortiu vosaltres primer. Sortim nosaltres primer i després també el cotxe, el cotxe sempre està per aquí voltant. Però bé, aviam, qui ens busque ens troba, com diu una cançó. Si em busques, em trobes. I parlant d'anuncis, vosaltres heu fet músiques per anuncis, per promos, i una d'elles ha estat per promocionar les seleccions catalanes. Sí. Exacte, què et sembla? Compte tu. Perquè a vosaltres us agradaria jugar a la selecció catalana de futbol algun dia, de bàsquet, de golf, si n'hi ha? Com que no? Per què no? No, no són gaire esportistes aquests, eh? Ah, perquè ara em diran l'espanyola. No. L'espanyola? No, ells amb la catalana, ui, vaja un dia has anat a dir també això. Molt bé, Marià, m'està fent així amb el braç, volent dir, va, que em toca a mi, tu. No. Va, Marià, ara fem la pregunta. Ho dic perquè jo faig hockey, joder. Ui, ma mare, jo m'estic parant. Ell juga amb el Barça o amb el Voltregà? Amb el Vic. Amb el Roncato, sí. Amb el Roncato, eh? I de moment solen guanyar bastants partits, eh? Sí. I algun dia t'agradaria jugar amb la selecció catalana o...? Sí. Sí. Doncs mira, ens ho hem de lluitar, això. Exacte. Depèn de valtres, que es veu el futur. Hi ha que es fan seleccions d'esports, mai us heu plantejat fer seleccions de música, per exemple? Lexus, Lexambusto i... No, i a part penso que... Nosaltres, i l'altre dia ho vam escriure a Boblog, i això vull que quedi molt clar, no som un grup que haguem triat cantar en català perquè ningú ens ho hagi imposat, ni perquè vulguem fer apologia del català, ni perquè vulguem salvar la pàtria. No. Si un dia traiem un disc en castellà, el traurem i no haurà passat res. Avui dia, i no ens sentirem menys catalans, perquè m'entengueu, serem igual de catalans, però ho traiem en castellà perquè volem anar a fer un... O en anglès, eh? O en anglès, sempre ho dic, o en anglès, o en suahili, o en francès, o en italià. O sigui, Lexus no és un grup que hagi criat la llengua catalana com a reivindicació política o reivindicació de cap tipus. És la vostra. Perquè ara ens sentim còmodes cantant en català, però no vull enganyar ningú, i ho deia l'altre dia en un blog, ni vull que ningú em segueixi perquè canto en català. O sigui, cantar en català per naltres no és l'important. L'important és la... Vull matitzar-ho, l'important és la nostra música. Això no vol dir que jo, com a persona, com a Carles Gómez Llorenç, no estigui a favor de les seleccions catalanes, a favor d'una sèrie de coses de Catalunya i tal. Crec que una cosa no és incompatible amb l'altra. Clar que no, i si t'inviten a cantar a Madrid, també s'hi va. Clar que no. Perquè coneixen la música d'aquí. Quin problema hi hauria. Per cert, no us han invitat mai fora de Catalunya o d'Andorra a cantar? No, però em vaig sorprendre l'altre dia perquè... De fet, sempre hem estat amb el dubte de què passaria si, per exemple, cantéssim en castellà. Perquè tenim molts comentaris de fora Catalunya, que jo flipo. O sigui, quan tu veus el fotòleg que una noia de Múrcia diu «Me gusta mucho vuestra música» i tal, flipes. Làstima que no l'entiendo. De dir, igual el grup aniria molt bé, si no en català o en castellà, o en qualsevol idioma, a tal. Però si ja ens costa, amb la feina i amb tot, arribar d'anar a Vic, d'anar a Girona, d'anar aquí, ara imagina't tu si em diuen d'anar a Zamora, si d'anar a Badajoz, i a més l'accent en castellà el portem bé o...? L'altre dia em van dir, Carles, no podries fer res, quan jo parlo en castellà, no? Se me nota mucho... Se nota una cosa bàrbara, eh? Se nota que soy de Tàrrega. No, però supongo que quan vas a gravar un disc ja ho podria. Ja ho realitzes, molt bé. I a part si es nota que soc català, quin problema hi ha? Clar, cap ni un. No es nota els andalusos. I ben orgullosos de tenir l'accent. Ja és maco tenir accent, no? Jo crec que sí, jo tinc accent de Lleida. Algú em critica i diu, home, quan cantes tens l'accent de Barcelona. No sé per què ho faig. Ah, clar, és que abans de començar la pregunta, l'entrevista, què li has preguntat, tu, Joan? El Joan m'ha fet una... Només arribar aquí al plató m'ha fet una pregunta, m'ha deixat tombar. Torna-li a preguntar, va. Ara no recordo quina era. Mare de Déu. Que li has preguntat per què... Ah, sí. Que parlava... Digues, digues. Què deia? Abans de l'entrevista, en Joan, quan l'ha vist parlar, diu «És que sembla que siguis de Lleida!» Ah, sí. Carai, és que som de Lleida. És que ho és, parlen així, els de Lleida, eh? Molt bé, què us sembla? Parles com lo Cortinyà.
Bueno, porque el Cardanyà parla de Lleida, y tú parles, escolta, tú com parles? Tú parles com els de Vic. Com els de Vic, Ah, pues soy de Balanyà. De Balanyà. Bueno, els de Balanyà també parleu, escolta, a mi em fa de fri... Jo vinc molt, per la zona d'Osona, ho sàpiguis. Doncs, m'agrada molt el territori. Ara ens ha explicat una mica com són els lexus, el Carles. Us agradaria veure un videoclip i com ho fan ja davant de les càmeres amb les guitarres a la mà, en el seu cas el micro a la mà. Us agradaria? Sí. Doncs anem a veure un dels videoclips de lexus. Fins ara. Perduts, has desfà la mirada barrejada en aquest punt. Avui, el meu món ha caigut, vaig muntant cada peça d'un nou joc on faltes tu. Que no és fàcil intentar borrar petjades que han fet mal. No és tan fàcil, si sóc tan fràgil, donar-te una oportunitat, fent veure que res ha passat. No és tan fàcil, perquè sóc fràgil, fràgil. Tinc més ganes de tu, porto el teu equipatge tatuat entre els meus murs. Avui, preguntant al futur, el silenci contesta, potser la resposta ets tu. Perquè no és fàcil